Biosca el estem en el Breakfast and Learn del mes d'octubre, amb Josep Biosca. Aleshores, avui parlarem de finançament estratègic i de l'Aventure Philanthropy. Josep Biosca és Investor Community Manager a la Ship2B Foundation. Després us faré una breu presentació sobre el Josep. I aleshores, primer de tot, us volia explicar una mica sobre la xarxa TechSam, per a aquells que encara no ens coneixeu. Aleshores, comparteixo pantalla. No sé si podeu veure bé la pantalla, oi? Sí. Vale, perfecte. Doncs bé, nosaltres som la xarxa TechSam, som un projecte finançat per la Generalitat de Catalunya i coordinat pel Parc Sanitari Sant Joan de Déu i per la Fundació de Recerca Sant Joan de Déu. Aleshores, l'objectiu principal de la xarxa TechSam és entendre què està passant en el món de la recerca i portar totes aquestes solucions i resultats de recerca que fan els grups que tenim a la societat, més a prop de les persones, de les empreses i sobretot amb un focus en salut mental. I de la mateixa manera també és entendre quines necessitats té la societat i fer-les arribar en el món de la recerca perquè aquestes noves línies de recerca que es facin estiguin annexades amb les necessitats que té la societat. Aleshores, ara per ara tenim 63 grups de recerca i aleshores també estem en 26 institucions en l'àmbit de Catalunya. I aleshores, comentar-vos que, com us deia, ara estem en el Breakfast d'octubre, en el mes de novembre fem un Breakfast and Learn, que suposo que també haureu estat informats si esteu a la newsletter o tema xarxes socials, doncs fem un Breakfast and Learn sobre la gestió de dades personals i també en el mes de desembre farem un Breakfast and Learn, que aquest encara no està obert al formulari, però properament l'obrirem perquè us pugueu inscriure, sobre salut mental i gènere en l'envelliment. Aleshores, com us deia, avui estarem amb Josep Biosca, que parlarem sobre el finançament estratègic i després, relacionat amb el tema del finançament, que també suposo que ho haureu vist a les nostres xarxes i les nostres comunicacions, i és que us volíem dir que el mes de novembre, el dia 3, que és un dilluns, fem un esdeveniment que la veritat que estem molt contents perquè mai ho hem fet, és un format nou, en el qual fem el Mental Health Investment Forum, que ja el vam fer en la seva edició, però aquesta vegada el fem amb el Mental Health Innovation Day, que també el vam fer en el seu moment, però per separat. I els fem els dos esdeveniments en un. Aleshores, hi haurà una part de pitch, en el qual 5 empreses presentaran el seu pitch, després una part de showroom, en la qual projectes de la xarxa estaran allà i diguéssim que tothom que estigui a l'esdeveniment podrà veure de què van aquests projectes i després hi haurà una part també de taula rodona sobre salut mental. Aleshores, evidentment, esteu més que convidats, hi ha les inscripcions a la nostra pàgina web i res, més que res, com avui fem finançament, doncs hem dit, mira, per si algú també està interessat, que ens faria molta il·lusió que poguéssiu assistir. Aleshores, com us deia, deixo de compartir, faig una breu presentació del Josep Biosca. El Josep Biosca és, com us deia, Investor Community Manager a Ship2B Foundation, és enginyer industrial, màster en Project Management a la UPC i un MBA a ESADE. Després d'una etapa inicial al sector privat, fa més de 10 anys que es dedica en l'àmbit de l'economia i la inversió d'impacte a la Fundació Ship2B, on és el responsable de la seva comunitat d'inversió. Aleshores, ha tingut experiència professional tant a Catalunya, Regne Unit i Austràlia i actualment també lidera l'àrea de canvi sistemàtic de la Fundació Ship2B amb un focus inicial en l'àrea de la soledat no desitjada en gent gran vulnerable. Aleshores, benvingut, Josep, moltes gràcies per aquest Breakfast and Learn i comentar-vos a tots, com sabeu, que si teniu algun dubte el podeu fer a través del xat i després els últims 10-15 minuts el Josep us resoldrà tots els dubtes. Moltes gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Sònia, per la introducció i per organitzar aquestes xerrades. Doncs comparteixo pantalla i així ja podem començar. Molt bé, doncs, com us ha dit, soc de la Fundació Ship2B i avui parlarem de finançament estratègic i ens focalitzarem en Venture Philanthropy. Sé que hi ha hagut algunes preguntes, també preguntant temes d'inversió d'impacte, impact investing,
Parlarem avui de les diferències, de què és cada una. Ens focalitzarem una mica més en Venture Philanthropy, però qualsevol pregunta que tingueu al respecte, ja veureu que tampoc les coses estan tan compartimentades, doncs encantat de comentar-ho amb vosaltres i resoldre els dubtes. Primer, breu intro, què és el que fem des de Ship2B? Doncs treballem amb l'objectiu d'impulsar l'economia d'impacte, no? com a nou model per maximitzar aquesta triple rentabilitat econòmica, social i mediambiental en molts àmbits. Treballem tant amb solucions, empreses, organitzacions socials, amb fundacions i administracions públiques, amb empreses més grans i amb inversors i finançadors. Val? Ja anem al que ens toca, no? Venture Philanthropy. Començo dient que, com tots sabem, doncs la societat s'està enfrontant a grans reptes mediambientals, socials, temes de la salut mental, temes, mils, i per això, doncs, des d'Europa es van fer els objectius de desenvolupament sostenible, que està molt bé, ha sigut un avanç, però doncs no és la panacea, no? És com una guia per on arribar, però primer que es va lent per arribar-hi i després que doncs, no només resoldre això, doncs n'hi ha prou. No? Però és veritat que doncs, el 2015 ja el responsable de les Nacions Unides ens va dir que som la primera generació que pot acabar amb la pobresa i l'última que pot posar fi al canvi climàtic. És veritat que, doncs, per una banda, doncs, hi ha una oportunitat, però també hi ha una mica un risc. No? I aquesta és una mica la visió d'aquests ODS i d'aquest impacte. Però, clar, la pregunta és, qui s'ha d'ocupar de resoldre tots aquests problemes, sigui quin sigui? Ja des del 2011, Michael Porter, doncs el coneixereu més la gent que té més experiència en temes de negoci, no? Ha creat molts conceptes, doncs va comentar que la filantropia i l'Estat no disposen prou recursos per fer front a tots els problemes que té la societat. Per tant, d'alguna manera, el sector privat, que mou 5 vegades més capital que la suma de la filantropia i l'Estat, doncs també d'alguna manera s'impliqui. Aquí va començar doncs, el valor compartit, va començar també tot el que és la inversió d'impacte, no? Que abans comentàvem, i el 2019, el Sir Ronald Cohen, ja des del Regne Unit, va dir que doncs estava creixent la inversió d'impacte i que la inversió d'impacte revolucionaria el mercat financer, que s'esperava que pel 2030 representés més de 30 bilions de dòlars i que era l'única forma doncs, de mobilitzar-ho, d'aconseguir els ODS i de tirar-ho endavant. No? I a més hi havia una oportunitat tant de solucionar aquests problemes com a nivell d'obtenir doncs, una rentabilitat, fer-ho de forma sostenible i rentable. Fins i tot, el 2018, Larry Fink, que és el CEO de BlackRock és la gestora més gran del món i una mica el que diu el Larry Fink, doncs una mica tothom va seguint. No? Doncs el 2018 va dir que totes les seves empreses cada any envia una carta als seus inversors i a principi d'any, el 2018, doncs va dir, escolta'm, sense un sentit de propòsit, no hi ha cap empresa, ni pública ni privada, que pugui assolir al màxim el seu potencial, si no, doncs quedarà fora del mercat. Ostres, això va fer també un impuls a que tota l'economia d'impacte, o més l'impact investing, avancés, creixés i tothom veiés doncs, que realment era el futur. Però, 2025, resulta que BlackRock, no, el mateix que estava enviant cada any una carta dient que si no estaven alineats amb els ODS, doncs ell mateix diu que abandona la coalició de les Nacions Unides per l'Aliança Climàtica, en aquest cas. Per tant, fa un pas enrere, ho justifica, però la realitat és que ja no hi ha aquest impuls, no? I es perd una mica el momentum. Què ha passat, no? Doncs bé, 2025, no? Finals del 24 i principis del 25, doncs han passat moltes coses. Tenia una slide amb la cara d'un dels responsables de l'empresa, però l'he treta perquè tampoc crec que s'ho mereixi, no? Que la posem aquí. Però clar, doncs, en els països més importants del món, doncs, guanya un president que qui no estigui alineat amb ell doncs està també fora de joc i les regles del joc doncs, canvien. No? Tot i així, tot el que és inversió d'impacte doncs està creixent molt. En els últims 15 anys, en els últims 7 anys, doncs, diuen que s'ha multiplicat per 15. És veritat que aquests números a vegades són amb enquestes, amb estimacions i no són reals, però la realitat és que el mercat està creixent i doncs esperem que hi ha coses circumstancials que siguin passatgeres i que canviïn. No?
Però també hi ha altres maneres. Estàvem parlant fins ara d'inversió d'impacte i molta rendibilitat, però també hi ha hagut en aquest temps altres persones, com Jacqueline Novorats, la fundadora d'Acumen, que ella té una visió no tant, diguéssim, de negoci, sinó que el seu somni deia que era trobar persones que sí que agafin recursos financers, però que converteixin aquests canvis en el món de la manera més positiva possible, amb una visió molt més de que l'objectiu final és la resolució d'aquests problemes. I en un segon terme, la part de la rendibilitat econòmica. O probablement coneixereu també Mohamed Yunus, que va ser Premi Nobel de la Pau, que va crear el Grameen Bank, que era un banc de microcrèdits per petits productors rurals de la Índia, i deia que €1 de caritat només té una vida, en canvi si aquest euro l'inverteixes en una empresa social, es pot reinvertir i pot créixer, aquest euro es va reinvertint i va creixent. Veiem que és una altra visió que probablement no està gens alineada amb el que dèiem abans, de tota la part dels ODS i d'aquest creixement. Potser no es té en compte aquest creixement de l'impact investing, però que tenen una visió molt més social. Llavors, dins de tot aquest mapa, què és exactament el Venture Philanthropy? Doncs, si veiem el continu de les inversions, hi ha en un extrem la inversió tradicional, on el seu focus és purament financer, i a l'altre extrem hi ha la filantropia, on el seu focus és purament d'impacte. Un no accepta perdre cap mena de diners, va a la màxima rendibilitat. La filantropia ja no és que accepti perdre alguna de diners, sinó que al final el que està fent és donar uns diners per ajudar a resoldre una problemàtica sense esperar cap mena de retorn. Aquí al mig hi ha molts grisos, com podeu comprendre, que és una mica tot l'espai d'inversions responsables. Tocant a la part financera hi ha el que es diu el negative screening, és a dir, jo inverteixo amb el màxim de rendibilitat, però intentaré no invertir en tabac, amb armament, amb alcohol. Faig una tria on no invertiré. Després hi ha les inversions on ja integren els criteris d'ESG, que aquí dius, ja no és que no inverteixi en segons quins sectors, sinó que intentaré invertiré en projectes o en empreses que compleixin una sèrie de requisits, tema de sostenibilitat, tema de governança, tema ja és un screening positiu. Ja intentes que d'alguna manera estiguis ajudant amb les teves inversions. Però això no deixa de ser inversió tradicional, amb petits matisos, però inversió tradicional. On estaria l'espai, de projectes d'impacte? I aquí ara també entrem una mica en la diferència entre inversió d'impacte, entre Venture Philanthropy. Seria en aquest espai, entremig, on hi ha projectes que sí que busquen aquest impacte volgut, però l'objectiu principal és obtenir una rendibilitat financera i fer-ho resolent un problema, i l'altre és amb aquesta mentalitat de l'objectiu principal és resoldre aquest problema i després, si tenim una rendibilitat financera, doncs molt millor, però acceptem que el risc serà més alt, acceptem que la rendibilitat no serà la de mercat, doncs fem unes concessions, a vegades es diu capital concessional. Per tant, veiem aquí la línia dels objectius a nivell financer, doncs hi ha uns que no volen perdre, diguéssim, l'oportunitat de mercat que hi ha, i d'altres que accepten aquesta concessió en major o menor mesura. I què és el que fan? Com dèiem, uns gestionen els riscos, però sobretot si ens focalitzem en aquesta part d'aquí, ja es focalitzen en l'impacte i es parla de la intencionalitat, és a dir, si la intencionalitat d'aquesta inversió, tot i que estigui per davant o per darrere de la rendibilitat econòmica, si la intencionalitat d'aquesta inversió no és, d'alguna manera, aconseguir algun bé social, ja no estem parlant de projectes d'impacte, sinó que és més, són projectes d'empreses que poden fer les coses molt bé, que estan ajudant d'alguna manera, però estàs agafant una oportunitat de mercat senzillament. Per tant, es focalitzaria en aquesta part d'aquí. I a part, s'ha de mesurar i reportar l'impacte. I després, això ho tocarem més tard, és
a nivell també de les intencions, hi ha una metodologia de medició d'impacte, no ben bé de medició, però sí d'analitzar quin és l'objectiu d'aquesta inversió, que és l'ABC, que després ho comentarem. Llavors, les inversions d'impacte, que molts de vosaltres n'haureu sentit a parlar, seria sobretot aquest espai d'aquí. Sobretot la part més de Financial First, inversors d'impacte, i aquí jo represento la fundació Ship2B, però nosaltres tenim Ship2B Ventures, que és un fons d'inversió d'impacte, com també n'hi ha d'altres, on inverteixen en una sèrie de projectes que tenen alguns de salut, alguns de sostenibilitat, que mesuren l'impacte, que tenen aquest objectiu, però al final el retorn que han d'oferir els inversors que han posat els diners en aquest fons no és tan diferent, el que s'espera per part d'ells no és tan diferent del que s'esperarien d'una altra inversió. Per tant, estarien bastant en aquest Financial First. Potser agafarien una mica d'aquí, però estarien més en aquesta part, la part d'inversió d'impacte. Però, molt bé, està creixent molt, no? Abans veiem que havíem multiplicat per 15 els últims 7 anys, tothom parla de la inversió d'impacte, vas amb el cotxe escoltant la ràdio i veus que tots els grans bancs fan inversió d'impacte. Ostres, i veiem que els canvis no estan arribant, no? Llavors, aquí va fer una reflexió, l'Uli Gravenwater, que és del Fons Europeu d'Inversions, va fer una reflexió dient, ostres, no estem aconseguint el que volem. Hem d'admetre una mica de big lie, la gran mentida, que hi ha molta inversió d'impacte que al final és oportunista, que a nivell de sostenibilitat estan dient que estan invertint perquè volen millorar el món, però en el fons és que hi ha una oportunitat i la raó per la que inverteixen aquí és per l'oportunitat. I això té unes conseqüències després a l'hora de prendre decisions estratègiques. A nivell de salut, doncs el mateix. Hi ha alguns projectes que tenen un molt alt impacte, però que al final hi són, sobretot, principalment, per l'oportunitat. No vol dir que estigui malament, però, clar, al final, si l'objectiu és la rentabilitat, les decisions que prens a nivell estratègic estan molt focalitzades amb la rentabilitat. I en algun moment no pots perdre aquesta part d'impacte. Per tant, si realment volem resoldre els grans reptes, hem de passar a la següent fase. Allò que dèiem, que es pot aconseguir l'impacte i es poden resoldre tots aquests problemes sense fer cap concessió a nivell de retorn, potser no és tan veritat com dèiem, no? O potser en alguns projectes sí, però en molts projectes no. Per tant, quina és la següent fase? Doncs, realment, la inversió perquè tingui impacte s'ha de fer algun tipus de concessió. I aquesta és la següent fase. I aquí és on entra, sobretot, la part de Venture Philanthropy, que si Impact Investing estaria en aquesta fase d'aquí, d'aquest apartat, Venture Philanthropy tiraria una mica més tirant a filantropia. Per tant, hi hauria una part que és, diguéssim, millorar i professionalitzar, diguem, per dir-ho així, més la part de filantropia amb la mentalitat del Venture Capital, però també hi ha una part que toca més a l'Impact Investing, que és projectes que podrien ser de Venture Capital, però que el que s'espera no és una rentabilitat de mercat, sinó una rentabilitat realment inferior, perquè l'objectiu és principalment aconseguir i aquest és el repte. Per tant, què és el Venture Philanthropy? Ja si ens posem més en detall, en definicions. És una estratègia, no és que sigui un tipus d'actiu, no? És una estratègia de molt de compromís i a molt llarg termini, que també es diferencia de la inversió d'impacte, que potser la inversió d'impacte el termini de les inversions és bastant semblant a les inversions, diguem-ne, tradicionals. El Venture Philanthropy ja té una mirada molt més a llarg termini. Molts projectes que abans comentàvem també de canvi sistèmic, molts projectes que involucren a molts actors, molts projectes que volen canviar una mica l'statu quo, no es poden fer ni amb un projecte ni amb 5 anys. Potser la mirada no pot baixar de 10 anys. Per tant, això ja és un altre tipus d'inversió i un altre tipus de mirada i de compromís que necessites. Per tant, és aquesta estratègia d'alt compromís i llarg termini mitjançant la qual un inversor dona suport a una organització amb el propòsit social per ajudar-la, focus principal, maximitzar el seu impacte social. I es basa principalment en tres principis. Que el finançament ha de ser a mida, és a dir, si normalment el capital o inversió d'impacte són fons o són empreses
que tenen un producte, nosaltres invertim d'aquesta manera i ho fem així, i tu has de passar una mica pel sedàs i t'has d'adaptar. El Venture Philanthropy, el finançament ha de ser a mida, perquè cada projecte és diferent. Per tant, segons cada projecte, el risc ha de ser diferent, el model també d'inversió ha de ser diferent, el suport que es necessiti ha de ser diferent. Llavors, el segon punt és el suport que comentàvem. No és només la inversió, sinó que és molt important el suport no financer que es dona a aquesta empresa per incrementar tant la seva sostenibilitat econòmica com maximitzar, si es pot, la seva rentabilitat. No s'està dient que no hagin de ser empreses rendibles, al contrari, però moltes vegades necessitaran d'aquest suport com també per maximitzar l'impacte social. I després, a nivell de medició i gestió de l'impacte social, que no és només medició, que potser a vegades, tot i que no hauria de ser així, en inversió d'impacte al final el que es fa és mesurar la medició d'impacte social i això és el que hem aconseguit i ja està, sinó que és molt important, a part de la medició, la gestió, sinó que gestionis l'empresa en funció d'aquestes medicions, que al final és l'objectiu de mesurar l'impacte social, no és només fer un report, sinó és veure què haig de fer per millorar-lo. I les tres característiques, que això és molt semblant també a l'impact investing, però sobretot la tercera és la més important, és, com dèiem, la intencionalitat. S'ha de tenir una intenció clara prèvia a la inversió, de resoldre aquest problema. La medició i la gestió, per entendre què funciona i què s'ha de millorar. I després aquest punt d'addicionalitat. I aquí és potser on la inversió d'impacte falla més. És a dir, hi ha molts inversors d'impacte que en el fons no són addicionals, que cobreixen una ronda d'inversió on també inverteixen altres fons, diguem-ne, podríem dir tradicionals, i és, doncs, una peça més. Evidentment, tenir un inversor que té una mirada més d'impacte sempre ajuda, però probablement aquella ronda d'inversió s'hauria tancat igualment. Potser el percentatge que tenen és petit i aporten, doncs, no tant com es podria, perquè el lead investor de la ronda doncs, té una altra mirada. Potser en el moment en què entren ja l'empresa està molt avançada, no estan entrant quan ningú creu en el projecte. Doncs aquí veiem que hi ha una addicionalitat tant en l'entitat finançada, és a dir, projectes que normalment no troben finançament gràcies al Venture Philanthropy, sí que el poden trobar, aquí hi ha la addicionalitat, o bé des del punt de vista de l'inversor. Això no hauria passat, aquesta ronda no s'hauria tancat si no hagués estat per aquesta inversió. A vegades, per exemple, ser el primer inversor, molts diuen, nosaltres, molts inversors coinverteixen. Ostres, aquí té molt de pes. Si un inversor d'impacte o de Venture Philanthropy realment diu, jo cobreixo la meitat de la ronda i ets el primer, marques el camí, ajudaràs a que es tanqui la ronda i seràs molt més addicional que si ets l'últim. D'aquests 3 punts, a nivell de la intencionalitat, que abans ja dèiem una mica l'ABC de l'impacte, hi ha empreses que són tipus A, que el que fan és allunyar-se una mica del dany. Això ho hem traduït l'altre dia en català, intentar buscar l'ABC, no l'A sempre costa, en castellà també. És en anglès avoid harm, però això és l'A. Allunyar-se una mica del dany, del mal. Doncs intentar tenir el mínim de riscos possibles. Que aquí això no seria inversió d'impacte. Això seria una mica el que dèiem ESG, negative screening, més inversions més tradicionals. Després ja s'acosta una mica més al que és beneficiar els grups d'interès, benefit stakeholders, que és ja, ostres, sí, doncs inverteixo per tenir un efecte positiu en l'entorn, però que inverteixi en aquest objectiu no vol dir que l'objectiu principal sigui aquest, sinó que ho faig, doncs, i si puc tenir aquest impacte positiu, molt millor. I la C, que els projectes tipus C són els projectes on realment la inversió d'impacte i el Venture Philanthropy es focalitza, no s'haurien de focalitzar, són aquells projectes que contribueixen a crear noves solucions. I és, escolta'm, jo recolzo aquest projecte o llanço aquest projecte perquè vull contribuir a solucionar un repte concret. I aquesta és la missió principal i res m'apartarà del camí perquè aquest és l'objectiu. Llavors, els tipus C, diguem-ne, són els que realment encaixarien. És a dir, si teniu un projecte que realment està en aquest tipus C, és quan podeu anar a buscar inversió o apropar-vos a inversors d'impacte o de Venture Philanthropy. Si esteu en el grup A i B, felicitats, enhorabona pel projecte, però en principi no encaixarien dins d'aquesta tesi. A nivell de medició, aquí també
hi ha moltes maneres de mesurar i també no ens posem d'acord i és un dels reptes, posar-se d'acord amb la medició de l'impacte. Hi ha moltes metodologies, cada continent, cada cultura té el seu, però ara s'està imposant la metodologia IMP, que el que es fa és entendre que buscar indicadors de cadascuna d'aquestes dimensions de l'impacte. En el què, primer s'ha d'entendre els resultats que l'empresa està generant i veure quina importància tenen aquests resultats per què t'interessa. És a dir, al final és entendre bé què estàs fent, veure qui, és a dir, quins són els grups d'interès, quins són els que estan experimentant aquests efectes de l'impacte. Segurament en el vostre cas, la majoria de projectes de salut mental, aquí pot ser la persona que està experimentant aquest servei, poden ser els familiars, pot ser fins i tot el sector públic que es beneficia d'algunes metodologies més eficients o més eficaces. Estan aquí. El quant, aquí és a nivell ja quantitatiu i també qualitatiu. És a dir, hi ha projectes que arriben a molta gent, però que l'impacte és més petit, però com que arribes a molta gent, doncs aquí té una puntuació, un barem. O hi ha projectes que per la seva manera de ser són difícilment escalables i no podran arribar a molta gent, però per contra tenen un impacte molt gran a les persones o les seves famílies. Llavors aquí també, amb aquest quant, que s'ha de fer és una mica ponderar. Evidentment, l'ideal és que hi hagués, que arribés amb moltes persones, molt escalable, i que tingués un impacte molt gran. Però moltes vegades hi ha trade-offs. Tot el tema d'escalabilitat va molt lligat a tecnologia, moltes vegades, i quan va lligat a tecnologia, a vegades es va a que pugui arribar a tothom, però no molt. Quan va molt lligat a projectes molt concrets, d'entendre la persona, fins i tot quan necessites molts recursos humans, aquí normalment no és tan escalable, l'impacte que es té és molt gran. Llavors aquí es fa aquest balanç. A nivell de contribució, avaluar si els esforços d'una empresa han estat millors del que hauria passat d'una altra manera, que aquí és una mica l'addicionalitat, És difícil d'analitzar, però és què hauria passat si no s'hagués fet aquesta inversió. Doncs aquí és una mica analitza la contribució. No tot l'impacte que tingui un projecte o que tingui una inversió és gràcies a l'inversor. Hi ha una part que sí, però hi ha una part que hauria fet de totes maneres. I a nivell del risc, doncs també s'ha d'avaluar la probabilitat de que l'impacte sigui diferent del que esperava. O que hi ha vegades que hi ha projectes que són molt bons per resoldre una problemàtica concreta, però hi ha el risc, és com si llegeixes el prospecte d'un medicament, hi ha uns riscos. Llavors s'ha d'avaluar quin és el risc que si es fa aquesta actuació, hi ha un risc o fins i tot el risc que es perdi, a vegades amb el creixement, amb l'escalabilitat d'alguns projectes, a vegades que es perdi l'impacte. Tendeix a tirar cap a un camp on potser té més mercat, però té menys impacte. Llavors, això és una mica com s'estan a dia d'avui analitzant els projectes d'impacte. Crec que algú ho preguntava també a nivell de metodologies de medició. I la part que dèiem d'addicionalitat, doncs el que dèiem, hauríem crescut igual sense nosaltres, hem desbloquejat alguna cosa clau dins el projecte, ja sigui finançament, ja sigui d'acompanyament, ja sigui expertise, estem realment afegint valor i aquesta addicionalitat ve tant a nivell d'addicionalitat financera, que és aquesta inversió, però també de tot el que dèiem d'una mica de l'acompanyament. A nivell estratègic, aportem alguna cosa més en aquest projecte? A nivell de xarxa, a nivell d'accés, estem també ajudant, estem aportant alguna cosa addicional i, evidentment, a nivell d'impacte, estem ajudant a que tinguin més impacte, a que el mesurin millor, a que gestionin millor l'impacte. I també tot Philanthropy hi ha una definició alternativa que la comento, que a vegades es fa servir en anglès, és invest with impact o invest for impact. O sigui, invertir en impacte és, jo inverteixo, i tinc impacte, però no és tan, l'impacte no és tan fort com investing for impact, que aquí ja es diu que la raó per la que inverteixo és l'impacte. Per tant, podríem dir que la inversió d'impacte moltes vegades és investing with impact i Venture Philanthropy és més
Investing for Impact, no? És a dir, invertir per l'impacte. Doncs ja invertir ja es fa referència a aquest capital o a tot el que s'inverteix, no? Temps, expertise. Aquest per, que ja és la intencionalitat, no? La raó per la que s'inverteix per tenir aquest impacte i, evidentment, doncs, l'impacte al canvi positiu. Per tant, a vegades es fa servir aquesta nomenclatura, no? I aquí, diguéssim, un mapa d'Impact Europe és l'associació podríem dir, no sé si d'inversió, abans deia European Venture Philanthropy Association, que era molt focalitzat en Venture Philanthropy, ara han canviat a Impact Europe, perquè així engloba doncs, més tipus d'inversors i perquè també la frontera no està tan marcada. No? Però diguéssim que fent el símil amb la que dèiem abans, doncs Investing for Impact estaria aquí. D'acord? Res, molt breu, a nivell d'història. Va començar doncs, als 60 anys 80, també el Rockefeller, també no? Professionalitat de la filantropia. El 1997 va ser realment quan es va encunyar no? la paraula, que va un article aquí. Si teniu la presentació, aquí hi ha el link a l'article on ja comencen a parlar no? de què poden aprendre una mica les fundacions i aquestes fundacions que a vegades fan donacions i donen suport a projectes que a vegades no tenen una mirada tan d'escalabilitat, què poden aprendre del món del venture capital. Llavors, és aplicar tot el que s'està aplicant al venture capital amb aquest tipus de projectes. El 1998 doncs, neix a Califòrnia la primera organització que ja opera amb aquesta metodologia. A l'any 2000 ja pròpiament amb el nom de Venture Philanthropy a Washington. El 2004 és quan es crea Europa, la UPA, la European Venture Philanthropy Association, que es diu IPA, com deia. El 2010, a partir d'aquestes dates, ja es comença a expandir. No? Fins ara era només Estats Units i Europa, ja es comença a expandir cap a Àsia, cap a altres mercats. I ara doncs, ja no és un concepte marginal, ja s'està una mica virant que Impact Investing a vegades també s'està fent servir molt aquest concepte i Venture Philanthropy és una mica doncs, on es manté l'impacte, doncs, podríem dir més pur, no? O el focus es fa en l'impacte pròpiament. I si ja anem aquí, no? Una mica dir, vale, molt bé, però això qui ho fa? On podem trobar aquest tipus d'inversió? Qui s'aglutina dins d'aquest impacte, diguem-ne, addicional, que és una mica la clau? Al final, podem trobar que facin Venture Philanthropy, no? Que inverteixin per l'impacte. Alguns fons d'impacte i gestores d'actius, incloses les Family Office, però, diguéssim, no són els tradicionals, sinó que moltes vegades, així com al principi els grans fons potser tenien un petit fons d'impacte, ara els fons d'impacte, a poc, estan creant petits fons amb una mentalitat més de Venture Philanthropy. També hi ha, i sobretot, tema de Family Offices, fons molt vinculats a famílies que tenen, doncs a vegades fins i tot, són famílies que tenen dins del seu entorn una problemàtica concreta que volen resoldre, que els agrada molt, i a vegades creen fons específics molt focalitzats en resoldre aquestes problemàtiques. A vegades ho fan des de les fundacions, però a vegades ho fan doncs, amb fons. També empreses, agents de banc, els bancs a vegades també ho tenen, tot i que moltes vegades ho fan des de la fundació del banc. O sigui, tot el que és potser impact investing amb més focus en rentabilitat ho fan des de l'empresa tradicional o des del banc, però tot el que és més vinculat a Venture Philanthropy suma a l'activitat que feien moltes vegades de filantropia. Per tant, empreses, bancs, quan tenen una fundació, moltes vegades la part de Venture Philanthropy la fan des de la fundació. Fundacions, que també creen aquests programes o aquests fons, ONGs internacionals, a vegades també tenen programes internacionals i a vegades també entitats públiques que després ho comentarem amb alguns exemples. Com aconseguir? Doncs, normalment, si teniu un projecte social, ja donem per fet que el projecte és social, que creieu que pot donar, que pot donar, i no és a molt llarg termini, sinó que en el mitjà termini podeu justificar que tindrà un retorn financer de mercat, llavors podeu anar amb la inversió d'impacte tradicional, que al final esperen unes tirs, diguem-ne, de mercat. Que aquí varien, el mercat varia, però que estarien d'aquest ordre.
Si teniu un projecte social amb un retorn financer per sota de mercat, a vegades hi ha alguns que també poden anar amb algun fons, poden entrar amb algun fons d'impacte, ja sigui perquè alguns fons d'impacte no té coberta la seva part concreta d'impacte i vol tenir-ne més, o ja sigui perquè és un fons que espera una tira una mica més modesta. Doncs, si teniu un projecte on en el curt o mitjà termini no té retorn financer, diguéssim, clar, segur que heu d'anar. Si no és en filantropia, en Venture Philanthropy. Aquests projectes del mig, doncs, a vegades podeu triar, o a vegades, segons la fase, a vegades els projectes comencen més una mica com igual que un projecte tradicional. Primer va en fons públics, després va en business angels, després en venture capital, va creixent, doncs el Venture Philanthropy a vegades cobreix una mica la part de business angels i principi de venture philanthropy i de venture capital. Per tant, a vegades hi ha projectes que primer reben fons de venture philanthropy i després acaben passant a inversió d'impacte si realment evolucionen a nivell financer més positivament. I com es vehiculen aquests fons? O són programes de donacions, premis, subvencions, que és una mica com tota la filantropia tradicional, però que cada vegada més el que s'està fent és no només et donem un premi, sinó que és molt més dur tot el procés per donar el premi. A vegades fins i tot hi ha bootcamps, es fa una due diligence com si fos quasi un fons, hi ha molt de més screening previ i després en aquells projectes on reben aquest premi, aquesta subvenció, aquesta donació, després també es fa un acompanyament, no és només el premi, la foto i ja està, sinó que es fa tot un acompanyament durant un temps perquè puguin maximitzar el seu impacte i perquè puguin créixer també a nivell financer. A vegades també hi ha projectes, o bé perquè estan en fases inicials, o bé perquè mai seran, diguéssim, tan escalables com perquè siguin interessants per un fons d'impacte, doncs es fan via préstecs tous, a vegades sense garanties. Són interessos més baixos, on no hi ha garanties, que ja es dona una mentalitat que s'accepta el risc, o fins i tot a vegades l'interès és variable en funció de l'impacte que s'aconsegueixi o que no s'aconsegueixi, o que fins i tot es pot perdonar aquest interès segons l'impacte o segons l'evolució del projecte. Per tant, aquí és molt important, també una mica de cara, si voleu inversió d'aquest estil, a vegades està molt sectoritzat, a dir, necessito un fons o una family office o un programa que s'enfoqui específicament en l'àmbit on jo estic treballant. Com més encaixeu, molt millor, perquè els indicadors que tingueu seran més clars, més mesurables i també serà més fàcil que es pugui justificar aquest baix interès o que es pugui perdonar, pugui encaixar aquest interès variable. També es fan a vegades inversions amb equity. Normalment són inversions amb equity, amb capital, o bé, perquè dèiem que al final hi havia una concessió, o bé ells ja esperen, ja saben que no tindran la rendibilitat de mercat i ja està i no passa res, o a vegades els fons d'impacte el que tenen és un carry, que és un variable que tenen els gestors d'aquest fons en funció del retorn que aconsegueixin. Doncs els fons tradicionals tenen aquest variable en funció de la rendibilitat econòmica. Com més creixin els projectes o com més alta sigui la rendibilitat, més alt aquest variable. Doncs els fons d'impacte vinculen aquest carry, aquest variable, a l'impacte social. Per tant, no és només la rendibilitat financera, sinó com més impacte generi amb aquest fons, que l'inversor renuncia a una part de rendibilitat que li cedeix a la gestora de fons en aquest cas. Per tant, la gestora de fons tindrà el màxim d'incentius perquè aquests projectes generin aquest impacte i se'ls doni tot el suport que necessitin. A vegades també hi ha equities que es fiquen un cap. Imagina't que un projecte pot arribar a multiplicar per 10, però dius, jo inverteixo en equity, però en qualsevol moment, en els propers 5 anys, tu em pots recomprar, l'empresa em pot recomprar les meves participacions amb un per 3. Perquè jo, amb un per 3, per mi ja és un èxit, ja m'ajuda a compensar el risc d'altres inversions que faig,
i no estic entrant a la roda d'aquests grans múltiples. Això què fa? Això fa que l'emprenedor, la persona que està l'emprenedora d'aquest projecte, no es vegi tan diluït, no l'afecti tant l'entrada d'aquest inversor. Llavors també hi ha el que es diu Blended Finance, inversió mixta, que bé pot ser que directament dins d'un projecte es rebin diferents tipus de finançament, és a dir, un projecte rep, per una banda rep un premi, una subvenció, per altra banda rep un préstec pont i per altra banda rep un equity per tirar endavant. Llavors, la gràcia és que com que tens una subvenció per cobrir part del finançament, estàs reduint el risc per l'inversor gran, perquè hi ha una part que no l'ha de retornar. La part de préstec tou, doncs al final té un interès més baix que el que espera l'inversor gran. Llavors, cadascú es conforma amb una rentabilitat diferent, però tots van remant en la mateixa direcció i fan que el projecte tiri endavant i que tingui l'impacte que entre tots volen aconseguir. Doncs a vegades es fa d'una manera directa en el projecte o ara mateix s'estan creant ja fons que són blended. És a dir, el propi fons té diferents capes. Hi ha una part del fons, imagina't que un 30% del fons són fons públics que cobreixen la primera pèrdua. És a dir, si una inversió va malament, doncs el primer 30% no l'has de tornar. Això fa que la resta d'inversors tinguin més incentius a entrar en aquest fons, perquè tenen el risc cobert. Per tant, inversors que busquen potser una rendibilitat més de mercat, gràcies a aquesta estructura, poden entrar en aquest tipus d'inversions on hi ha diferents estrats, diferents interessos, amb l'objectiu que tots vagin alineats. Ja se n'estan fent. De fet, Chip2B Ventures, amb el següent fons que té en ment, ja té una mica una estructura blended. També hi ha contractes d'impacte social, que això al final és, o podeu sentir parlar, bons d'impacte social, que és pagament per resultats. Normalment ho fa el sector públic i a través de tercers d'una inversió. Ara, aquests 5 minutets que ens queden, farem algun exemple de cadascun d'ells. Des de Chip2B, què és el que fem? Doncs sobretot tenim projectes més de préstec tou sense garanties, per exemple, o de donacions. Be-Value, alguns potser el coneixeu, és un programa enfocat a organitzacions del tercer sector. Aquí no es vol cap tipus de rendibilitat. Què és el que s'ofereix, a part de tot l'acompanyament? Doncs premis o donacions, molt d'acompanyament i expertise, i s'està valorant si també pot haver-hi algun tipus de finançament a interès zero per algun tipus de projectes que puguin retornar, perquè és molt filantròpic. Després tenim dos programes més, que ja seria més purament de Venture Philanthropy, Scale for Impact i TINA, però com dèiem són molt específics. Scale for Impact està molt focalitzat a ocupació, educació, i aquí es donen préstecs tous, que normalment són de mitja són uns 5 anys, amb un parell d'anys de carència, sense garanties, interès variable segons el projecte d'entre 1, 2% i 3-4%, i el mateix a TINA, que és també un programa d'acceleració on al final poden rebre un finançament, préstec tou sense garanties, focalitzats a alimentació sostenible i art ciutadà i amb interessos d'entre el 1 i el 4-5%. En algun projecte, sobretot els d'art ciutadà, on a vegades és més difícil la part de sostenibilitat econòmica, com dèiem que és molt... s'ha d'adaptar molt al producte, al tipus d'organització, a vegades s'ha fet una mica allò que dèiem de blended. Doncs hi ha algun projecte que ha rebut una part de premi i una altra part d'aquest tipus de préstec, perquè si no, el projecte estava en una fase on encara no hauria sigut capaç de retornar-ho. Com veieu, hi ha diferents propostes i al final l'interès també s'adapta segons el projecte. Aquí tampoc cal, en Be-Value ha donat més d'1 milió d'euros i a part d'acompanyament. Amb Scale hem fet 3 edicions i ara ja anem per la 4ª. I hem donat gairebé 200.000 euros en préstecs i TINA, només 2 edicions, però ja s'ha donat pràcticament 400.000 euros en préstecs tous. I ara tenim també en ment, com deia, a nivell de canvi sistèmic, treballar en projectes. El primer repte que tenim és temes de soledat no desitjada. L'objectiu seria fer algun programa semblant on hi pogués haver-hi algun tipus de finançament
semblant o tipus blended. Després també hi ha fundacions familiars, family office, gent que vol resoldre aquest tipus de problemes. Per exemple, Open Value Foundation és una fundació familiar on també financen projectes, ells ja es defineixen purament que estan en Venture Philanthropy i aquí tenen un projecte on també, el que dèiem, ofereixen finançament i molt focalitzat també amb aquest acompanyament, assessorament, aliances. També hi ha fons d'impacte social, diguem-ne, privats. S'ha creat ara el Fondo de Fundaciones, que és una sèrie de fundacions, que són fundacions que tenen capacitat de finançar de forma directa projectes, s'han agrupat i entre totes han creat un fons. A vegades, a nivell individual no sabien com funcionava, doncs d'aquesta manera han creat un fons comú on inverteixen amb aquesta mirada de Venture Philanthropy. També a nivell de fons públics, doncs, alguns potser coneixereu, Cofides ha creat el Fondo d'Impacte Social, que també el que vol és impulsar projectes o fons, inverteix sobretot en fons, però també a vegades en projectes directament on l'impacte és important i es gestiona i es mesura. I també a nivell de contractes d'impacte social, aquí poso com a exemple App Social, no és que App Social ho faci, sinó que App Social tenen molta experiència en temes de contractes d'impacte social i han una mica importat, per aquest model ve molt del Regne Unit, porten temps batallant i han aconseguit ja el primer contracte que crec que es fa a Màlaga, amb una temàtica molt concreta, no recordo si és amb inserció de persones, no recordo molt bé ara, però al final com funcionen aquests contractes d'impacte social és, sabem que l'administració pública té un repte molt gran, té molts reptes, però no té la capacitat econòmica de resoldre'ls i a vegades no sap quina és la millor manera. Llavors, treu, diguéssim, una convocatòria, per dir alguna cosa, que diu nosaltres volem resoldre aquest repte, però el focus no és tant amb la cobertura, que a vegades l'administració pública el que fa és que això estigui cobert, que hi hagin tantes persones per atendre. I llavors aquí no es focalitza tant en la cobertura, sinó en l'impacte. I el que volem aconseguir és, a vegades l'exemple que es posa és un exemple que fa molts anys a les presons del Regne Unit. Doncs al final hi havia molta reincidència. No era tant que tinguessin acompanyament després de quan sortien de les presons, perquè al final tots passaven pel programa, deien, un èxit. No, l'èxit era que no hi hagués reincidència. Doncs, si al cap d'uns anys, i aquí s'han de mesurar molt bé, s'han d'identificar molt bé quins són els indicadors, s'aconsegueixen unes fites concretes, doncs l'inversor, que és el que ha pagat, o sigui, inicialment no és l'administració pública qui paga aquest servei, sinó que és un inversor que adelanta els diners i l'inversor també és qui està obligat a que tingui l'impacte esperat. Si s'aconsegueix aquest impacte, doncs l'inversor rebrà una rentabilitat més alta que si els resultats són dolents. Per tant, l'administració pública, si les coses van bé, potser pagarà una mica més del que tenia previst inicialment, però que s'assegura que hagi tingut els resultats que esperava. Si no té els resultats que esperava, doncs li sortirà de forma no tan bé. I a més, això també ajuda a que hi hagi innovació i després, si un projecte funciona, doncs es pot escalar dins de l'administració o es poden fer els següents concursos d'aquesta manera. Llavors, és complicat, però com solen definir l'impacte esperat? Aquesta és la clau. Quan, el següent i últim slide, quan són útils aquests contractes d'impacte social? Quan es vol invertir en prevenció, novament, de problemes socials, es vol innovar la prestació de serveis i una mica superar la fragmentació dels serveis mitjançant, incentivant la col·laboració. Quan no són adequats o quan el contracte és molt petit i ja tots els costos de posar en marxa no es poden justificar, quan els resultats no es poden mesurar de manera significativa, i aquí és la clau, és a dir, si els indicadors no estan ben marcats, i aquí els indicadors depenen molt de cadascun dels projectes, però si els indicadors no estan ben marcats, què pot passar? Que el focus d'aquesta intervenció sigui exclusivament no només en fer el bé, sinó en aconseguir els indicadors que s'han marcat. Clar, això també pot ser pervers. Una mica quan l'administració pública es focalitza en la cobertura, al final dius, potser no ho farem perfecte, però tothom tindrà accés a uns mínims. I es farà millor o pitjor, però sabem que aquests mínims hi són i nosaltres marquem l'estratègia i marquem el que s'ha de fer,
clar, a la que tu, diguem-ne, marques uns indicadors concrets, en el fons estàs simplificant el programa a fer accions que compleixin això. Llavors, aquí també pots fer que d'alguna manera sigui pervers i tinguis més interès en ajudar els que veus que ho compliran i els que no ho compleixen els deixis de banda. Poden mirar que aquí, llavors, s'ha de marcar indicadors que no només que marquin aconseguir objectius, sinó que marquin que hi hagi poques diferències entre uns i altres. I també veiem que no és útil quan fan programes d'acció immediata, perquè això és més a llarg termini, tipus de desastres, emergències. Llavors, fins aquí la presentació. Crec que queden 6 o 7 minuts per fer preguntes. Si voleu, deixo de compartir, així us veig les cares i, si és necessari, la torno a posar. D'acord? Moltes gràcies, Josep. Mira, justament tenim la Mercè, que t'estava fent una pregunta pel xat i deia: hola, jo voldria demanar si ens pots posar algun exemple de projectes que poden optar al Venture Philanthropy i també saber com d'avançats han d'estar els projectes normalment per rebre aquest tipus de finançament. Per exemple, pot ser un projecte en una fase molt inicial, com seria llavor. Com deia, aquí heu de fer un screening de quins tipus de programes us poden interessar. Perquè s'hauria de mirar quins programes a nivell de salut mental hi ha. Probablement teniu bastant fet l'escreening de premis. Llavors, normalment, tot el que sigui més focalitzat amb premis, amb donacions, com menys, on el retorn és pràcticament zero, aquí sí que poden anar en projectes molt inicials, que al final el que es vol és que tireu endavant, que la fundadora tingui un salari per anar tirant, que es pugui desenvolupar una tecnologia concreta. Si anem a projectes on hi hagi algun tipus de rentabilitat, encara que sigui petita, sí que es necessita que hi hagi alguna cosa. Per exemple, aquí hi ha una mica la diferència entre a vegades invertir en equity o invertir en préstec, encara que sigui a interès zero. Amb l'equity penses molt a llarg termini, a vegades no és tan important el model de negoci, perquè tu el retorn és que potser no arribaràs mai a veure els beneficis, però tu vas venent, no fum, però vas venent avanços a nivell tecnològic que justifiquen un valor, llavors es tradueix aquest valor en una valoració i tu aconsegueixes el retorn gràcies a aquest increment de valoració. Quan és un préstec, encara que sigui el 0%, amb 3 anys de carència i a 10 anys, has de retornar aquests diners. Per tant, has de tenir molt clar quins seran els passos i quan tindràs un retorn. Amb el Venture Capital, amb l'equity, potser no és tan important saber el quan, és més important saber com anirà canviant, com pots justificar una mica la valoració de l'empresa i com vas avançant a nivell tecnològic o a nivell del projecte que tinguis. Aquí, si tot el que estigui relacionat amb préstec, encara que estigueu en fase inicial, sí que està bastant clar quin és el camí i a partir de quin moment es podran generar recursos i de quina manera. I els recursos poden ser des de vendes, com poden ser, no sé, hi ha projectes més tipus tercer sector, fins i tot, que reben un altre tipus de finançament, o fons europeus, o fins i tot donacions, però que es tracten aquests ingressos com una mica com a vendes, són els teus clients. Llavors, has de tenir molt clar això perquè, si no, no ho podràs retornar. I no és que l'objectiu sigui retornar, però sí que l'objectiu del Venture Philanthropy, a diferència de la filantropia tradicional, és que els projectes siguin autosostenibles. I per això, part del finançament que es dona es vol que es retorni. Perquè és l'única manera de forçar que els projectes siguin autosostenibles amb l'objectiu que al cap de 3, 4, 5 anys, l'any que siguin, aquest projecte voli sol i pugui dedicar els diners amb altres projectes. En un dels nostres programes, per exemple, que ja portem 3 anys, que
molts projectes tenien 2 anys de carència i estan començant a retornar doncs, al principal. No? Què passa? Que aquests projectes, molts d'ells, doncs, alguns potser necessitaran més finançament, alguns d'ells ja han aconseguit doncs, ser sostenibles i caminar sols, i aquests diners s'estan reciclant amb nous projectes, amb nous programes. Doncs aquí també, a nivell de... que algú també comentava amb alguna pregunta de quins eren els indicadors d'èxit o fracàs. Aquí també us diria, a nivell d'indicadors, a nivell de fons, no? Nosaltres ens hem plantejat, a veure, si tots els projectes on invertim ens retornen els diners, la primera pensada és, ostres, quin èxit, no? Però clar, la segona pensada és, hem tingut, o sigui, estem sent tan addicionals com volíem ser, perquè potser no ens hem arriscat prou. Potser és normal, no? Hauria de ser normal, igual que els fons de Venture Capital saben que tenen, no? Diuen un home run, un que t'ho paga tot, 3 o 4 que no van malament i la resta fallen. Clar, és molt pervers aquest sistema, però és una manera d'incentivar innovació, no? Accepten el risc, això també fa que hi hagi innovació. Aquí també passaria una mica el mateix, no? Si tots ens ho tornen, potser no hem sigut prou addicionals. Llavors aquí, clar, cadascun dels projectes ha de mirar exactament què és el que es demana i quin tipus de finançament hi pot haver en cada projecte. Crec que hi ha una altra pregunta. Sí, bueno, justament ara la Mercè comentava, no? Deia que si és indiferent si es tracta d'un projecte, d'un grup de recerca o d'una startup. És indiferent, però clar, també aquí s'ha de mirar en quina fase, no? Doncs potser poden anar en premis o poden anar més, a vegades, en fons que poden ser de Venture Capital o d'inversió d'impacte, molt focalitzats en spin-offs, perquè moltes vegades aquestes spin-offs o grups de recerca estan en una fase on estan potser molt lluny del mercat. Doncs aquí això ja t'exclou. No és tant en la fase, sinó en com de lluny estàs una mica del mercat, perquè tot el que sigui, encara que sigui interès zero, tot el que sigui retornable, no? Doncs hem de saber de quina manera es podrà retornar. Llavors, a nivell de temes de grups de recerca, temes de... Aquí sí que hi ha vegades que hi poden haver-hi projectes que si es fessin més contractes d'aquests d'impacte social, que molts projectes com els vostres probablement esteu donant noves solucions a reptes que tenen el sector públic. Per tant, si l'Ajuntament d'una població, no, de Barcelona o d'una altra, si la Generalitat fes un contracte perquè volem reduir la soledat de la gent, volem millorar la salut mental dels joves, volem aconseguir que el que sigui, no? Si es pot aconseguir identificar quins són els indicadors clau que estan assegurant que això s'està aconseguint, doncs aquí hi hauria una oportunitat perquè hi hagués un contracte d'impacte social i una mica pressió i dir, escolteu, és que potser les actuacions que s'estan fent ara estan molt focalitzades en fer l'actuació, però no s'està tenint aquest impacte. Es pot buscar una manera més innovadora per focalitzar-nos en l'impacte? Llavors aquí hi haurien oportunitats per temes de grups de recerca que estiguin en una temàtica molt concreta. A nivell de startup, potser sí que seria més una mica la via tradicional, només canviant la mentalitat del retorn. Gràcies, Josep. Mira, si vols fem aquestes dues últimes que tenim al xat. La de la Jasmina, que pregunta cuál es la cantidad media de una financiación de Venture Philanthropy, i la Mercè, que preguntava si hi ha alguna plataforma o pàgina que puguis recomanar per buscar aquest tipus de premis, beques, etc. Quantitat mitja. Nosaltres treballem en projectes que estan entre els 40 i 100.000. Entre 40 i 100.000. Perquè també ens focalitzem en projectes amb etapes més inicials. Però els contractes d'impacte social probablement siguin més grans. Des del que deia de Cofides, o aquests grans fons que poden tenir fons de Venture Philanthropy, poden invertir també en projectes més grans. No sé, tothom ens ve al cap, la Falleda. La Falleda mai podria ser invertible per un fons de Venture Capital, pel tipus de model que té, però potser podria invertir un fons de Venture Philanthropy. I aquí podria rebre una inversió gran. O sigui, al final aquí canvia tot l'espectre. Ja et dic, Venture Philanthropy no és tant un tipus d'actiu, sinó és més
la mirada, l'estratègia. Llavors aquí, si ara mateix hi ha un espai que no està cobert, també hi ha una oportunitat perquè algun inversor, algun finançador pugui cobrir-lo. Per tant, l'ideal seria que estigués tot cobert. Sí que és veritat que aquí nosaltres es focalitzen en projectes més petits. I plataforma, pàgina on es pugui recomanar aquest tipus de premis, beques. Us he posat aquí algunes, a la presentació, alguns exemples. A través d'aquí hi ha també SpainUp, i SpainUp és una organització internacional i el chapter, diguéssim, d'Espanya es diu SpainUp, i allà van generant també molt de contingut, molt enfocat moltes vegades a inversió d'impacte, més que venture philanthropy, però cada vegada més també estan posant temes de venture philanthropy. Llavors allà podeu veure també tothom qui formem part de SpainUp i una mica de forma individual, si no hi ha coses concretes, allà ho podeu veure. I si no, la pàgina web d'Impact Europe, que deia que és l'organització de Venture Philanthropy, tot i que també parla molt d'inversió d'impacte. Però bueno, entenc que també els que esteu aquí us interessen una mica les dues estratègies. Es diu Impact Europe, suposo que és .eu, però ho mireu. I allà també hi ha molt de contingut. Hi ha algun del contingut de les slides també està tret de papers que han anat traient allà. És una mica on hi ha una mica tota l'evolució del Venture Philanthropy, que ja si busqueu, ja han canviat la nomenclatura i ja no parlen tant de Venture Philanthropy, sinó de Investing for Impact, que dèiem de With Impact i For Impact. Han canviat la nomenclatura per nivell, suposo, estratègic. Perfecte. I res, qualsevol dubte que tingueu, doncs em podeu contactar a la presentació al meu e-mail. Sí, exacte. Nosaltres igualment enviarem ara en un parell d'horetes la presentació també i el vídeo amb la gravació. I res, moltes gràcies, perdoneu haver-nos allargat aquests 5 minutets, però segur que han estat molt aprofitosos. Moltíssimes gràcies, Josep, de veritat. Ha sigut molt profitós i esperem poder comptar amb tu per altres sessions, evidentment. I agrair-vos a tots la vostra assistència i també a veure si ens veiem també pel proper Breakfast at Lear del mes de novembre. I moltes gràcies i que tingueu un molt bon dia. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Gràcies. Gràcies. Adéu. Sònia, a nivell de la presentació, no sé si encara estàs gravant. A nivell de la presentació he actualitzat